Bon dia a tothom. Benvinguts, benvingudes a aquest webinar sobre com preparar el nou reglament de seguretat general de productes dins del cicle Superant Barreres. Aquest cicle és un conjunt de webinars que té com a objectiu donar suport a les empreses catalanes en totes aquelles barreres tècniques que es troben a l'hora de fer negocis a l'exterior. Barreres com ara certificats, fiscalitat, mitjans de pagament, mobilitat de treballadors, noves normatives i reglaments, etc. Avui tractarem aquestes últimes barreres, les barreres relacionades amb els canvis normatius i, concretament, les que trobem degut al Reglament de Seguretat General de Productes aplicable a partir del 13 de desembre d'enguany. L'aplicació d'aquest reglament suposarà que els fabricants de dins i fora de la Unió Europea, els importadors i els distribuïdors, així com les plataformes en línia que comercialitzen productes a la Unió Europea, hagin de complir nous requeriments per poder seguir comercialitzant els seus productes al territori comunitari. Aquest reglament pretén assolir un alt nivell de protecció del consumidor, així com unes condicions de competència equitatives per a les empreses i, d'aquesta manera, millorar el funcionament del mercat interior de la Unió Europea. Per tot això, aquesta sessió té com a objectiu tractar quins productes es veuran afectats, quins requisits de seguretat s'hauran de complir, com aplicar-los, les obligacions de fabricants, importadors o distribuïdors, així com les possibles conseqüències de no complir-ho, entre d'altres. Per explicar-vos tot això, avui comptarem amb Jean-Louis Ribequini, enginyer industrial i amb dilatada experiència en aquesta matèria. A més, també comptarem amb Helena Antònia Joan, líder d'equip de creixement internacional i tret d'acció, que ens explicarà alguns programes relacionats amb marketplaces, entre d'altres. Abans de començar amb aquestes ponències, volia aprofitar per explicar-vos en 6 minuts 6 eines gratuïtes que Acció posa a la vostra disposició per fer front tant a aquestes barreres a nivell de reglament com també a altres barreres internacionals en general. Si em permeteu, el que faré és compartir una presentació molt ràpidament. Molt bé, doncs comencem per el que és l'Oficina Tècnica de Barreres a la Internacionalització. Aquesta oficina es crea l'any 2018 com a resposta al creixent proteccionisme mundial. Primer, va ser per donar resposta i per preparar les empreses catalanes a fer front al Brexit, no? En aquell moment era el cinquè soci comercial català, però després, arran de la situació geopolítica, es va decidir continuar i ampliar aquesta oficina tècnica. El primer servei, el nostre servei més important, són el que diem les consultes trade. Aquestes consultes trade són una finestreta única d'atenció personalitzada on les empreses catalanes, quan us trobeu una barrera a l'hora d'exportar, importar o multilocalitzar-vos a l'exterior, podeu enviar la vostra consulta en aquesta finestreta i en màxim 48 hores i de forma gratuïta un consultor sènior us donarà resposta a aquesta problemàtica. Disposem d'informació tècnica molt especialitzada tant a nivell de la formació d'aquests consultors com també mitjançant el suport de les 40 oficines exteriors d'acció, quan són temes molt in situ, molt en destí, i alguns experts externs i entitats que ens donen suport. Preguntes típiques d'aquesta oficina, no? Què podeu preguntar? No? Doncs, per exemple, haig d'importar una matèria primera mèdica, no sé si necessito certificat sanitari. Vull vendre a Alemanya i em diuen que haig d'aplicar la normativa Lucid i no sabeu què vol dir i on certificar-vos. Venc online i no teniu clar què passa amb l'IVA dins la Unió Europea o fora de la Unió Europea. O haig de desplaçar treballadors, per exemple, a Turquia, no sabeu si necessiteu visats, s'ha de visar la ciutat social, etc. Temes també de multilocalització, no? Voleu fer una implantació a Dubai, puc fer amb soci, haig d'anar sense soci, és complicat invertir al Brasil, necessito un advocat, com constituir el Marroc, quin tipus d'implantació és millor, com finançar una implantació. Doncs totes aquestes preguntes les podeu enviar a l'oficina de barreres i en màxim 48 hores us donarem resposta. El segon servei, doncs el programa de multilocalització per incentivar la creació o adquisició d'implantacions a l'exterior. Aquest programa consta de 4 eines, un ajut, una subvenció directa, una consulta d'orientació financera, les consultes i els projectes de les oficines i les jornades del cicle. Molt ràpidament, aquí us he posat, i ho poso en groc i subratllat i fluorescent, sortirà una nova convocatòria d'ajuts de multilocalització, però les condicions que veieu en aquesta pantalla són provisionals. Us avanço, això sí, que em van dir la tarda que sortirien les bases a finals de maig. És l'única informació, diguéssim, segura que tenim. La idea és poder tenir un ajut d'uns màxims 60.000 euros per a les empreses que creen implantacions a l'exterior. Les partides subvencionables serien personal, lloguers i assessors de la implantació i un auditor d'aquí per comprovar la justificació de despeses. La idea també és donar un ajut proporcional a la participació, al capital que poseu a la implantació i una bestreta que podria anar entre el 60 i el 80% quan rebeu la resolució. A la convocatòria del 2023 va ser del 60, estem mirant a veure si es pot ser del 80 aquest any, però no és segur, com deia, és provisional.
La segona eina del programa de multilocalització és la consulta d'orientació financera. Som conscients que amb 30, 40 o 60.000 euros no finançareu una inversió a l'exterior, que normalment els primers 2 anys doncs, és complicat poder tenir doncs, un cash flow positiu. Per això podeu demanar una consulta d'orientació financera gratuïta on un consultor sènior de l'oficina de Barreres mirarà la vostra situació econòmica, què voleu finançar, quines partides són, per quan ho necessiteu i us orientarà sobre quin finançament públic, privat, bancari o alternatiu a la banca us encaixa millor la vostra situació. Us enviarà un informe lliurable amb tota la informació i, si voleu, també us podrà posar en contacte amb aquests proveïdors de finançament que com a empresaris haureu triat. A més, també us podem donar informació sobre els mitjans de pagament més utilitzats en aquest país de destí. Tercera eina del programa de multilocalització, evidentment, podeu demanar informació de primer nivell sobre la multilocalització, tipus de societat, capital mínim, socis, etc. I si volguéssiu un acompanyament, és a dir, una execució sobre el terreny, podeu demanar el suport de les oficines exterior d'acció, la custòquia per zona d'implantació, i ells us poden ajudar doncs, a buscar la ubicació, a fer els tràmits de constitució, a buscar el personal, etc. Sí que en el cas de les oficines té un cost, però ja va parcialment subvencionat per la Generalitat i, per tant, només pagaríeu una part. Següent eina, no? La tercera eina que us volia explicar avui de les 6, eh? Les jornades tècniques que fem habitualment a l'oficina. Doncs sessions com les d'avui. Nosaltres quan detectem que ja rebem moltes consultes sobre un tema concret, que veiem que les empreses tenen molts dubtes o hi ha un canvi important com és aquest nou reglament de productes, doncs muntem un webinar perquè les empreses pugueu capacitar-vos, podeu veure com esteu i què heu de fer. Aquí us he posat les properes sessions que ja tenim aprovades. Les que estan subratllades són les que les inscripcions ja estan obertes. La quarta eina de l'oficina serien les alertes internacionals. Què és una alerta? Doncs un fet positiu o negatiu a nivell mundial que afecta a la vostra dia a dia internacional. Per exemple, doncs la guerra d'Ucraïna, el trencament del tractat d'amistat entre Espanya i Algèria, un canvi a la llei de residus de l'economia circular de França, el Regne Unit doncs, aplica també nous canvis a les mercaderies, canvis, per exemple, aquesta és una alerta positiva que hem penjat aquesta setmana, doncs l'Argentina està obrint-se més i ha eliminat la llicència d'importació, facilitant no? que pugueu vendre a Argentina, etc. Llavors, aquestes alertes és un informe on expliquem què passarà i com resoldre-ho i ho pengem al banc de coneixement d'acció. La cinquena eina és la guia de l'exportador. És un full de ruta de 13 capítols en format digital de lliure descàrrega on expliquem doncs, els punts més importants de tot el procés d'exportació. Aquest sí que va dedicat més a exportació, passant des de l'estratègia, transports, duanes, mitjans de pagament, etc. Està fet en format així molt visual, molt de cara a les noves generacions que estan acostumats a llegir poc i a molta visibilitat, no? Tot molt visual. Us he posat aquí un parell de captura de pantalla de les fitxes que podeu trobar i penso que val la pena doncs, veure doncs, aquests esquemes, aquests punts claus que heu de tenir en cada una de les parts del procés d'exportació. Per últim, però no menys important, el Catalonia Trade Portal, aquesta plataforma gratuïta per a totes les empreses catalanes, només us heu de registrar, doncs aglutina 800 fonts d'informació internacional, dona informació sobre més de 190 països. Els principals blocs són aquests quatre que us he posat, però per dir un exemple, doncs podeu treure llistes d'importadors i distribuïdors per un país. Hi ha informació sobre fires, licitacions, codis de classificació, controls i llicències, aranzels, etc. És molt fàcil d'utilitzar i el meu consell és que us registreu i comenceu a buscar-ho tot. I que sí que us avanço que farem cada 3 mesos aproximadament una sessió pràctica online per a les empreses que vulguin fer un cas pràctic, que ho farà una de les consultores de l'equip de l'oficina de Barreres, perquè veieu que realment és molt senzill utilitzar-ho. A més, aquesta eina, a part de ser gratuïta, si sou clients d'acció, és a dir, si heu fet projectes amb nosaltres, heu vingut als nostres webinars, teniu accés als serveis premium, que són aquests quatre serveis extra, no? Normatives d'etiquetatge, estàndards nacionals, revistes i tendències del sector. Aquí podeu fer demanar una informació personalitzada i en màxim una setmana us contestaran aquesta informació. La informació del Catalonia Trade Portal, hi ha molta informació en català, alguna en castellà i alguna en anglès, però molta en català. I l'únic que les que sí que són de les eines premium es contesten en anglès perquè el que dona la resposta és un equip internacional. Finalment, us poso aquí doncs, el que és la informació per si voleu contactar
amb nosaltres. I ara sí, ja dono per acabada la meva presentació. Comentar-vos tres cosetes, tant els vídeos dels tres ponents que haurem parlat avui com les presentacions les penjarem al web d'Acció la propera setmana. Ho penjarem a la gent del mateix lloc on us vàreu inscriure. Comentar-vos també que a la part de baix de les vostres pantalles, en el Q&A, podeu anar posant les vostres preguntes, els dubtes que us vagin sorgint. I al final de tot, de les tres ponències, el que farem és una estona de torn de preguntes en els ponents pertinents. També recordar-vos que si veieu preguntes interessants que no són les vostres, les podeu votar i les que tinguin més votacions les farem primer. Per què comento això? Doncs avui som més de 400 inscrits. Em preocupa que no tinguem temps a respondre totes les preguntes. El tema és un tema complex que afecta molts sectors, però en aquest sentit dir-vos que prendrem nota de les que no s'hagin pogut respondre i la setmana que ve doncs, les contestarem via correu electrònic. I ara sí, ja sense més dilacions, el dono la paraula a Jean-Louis Livechini. Ell és enginyer industrial, té una dilatada experiència en la matèria d'avui i li agraïm moltíssim que vingui aquí a compartir els seus coneixements. Endavant, Jean-Louis. Gràcies, Sandra. Bon dia a tothom. Compartiré la meva presentació. Perdó. Es veu en pantalla? Sí, perfecte, endavant. Val, gràcies. Bé, avui parlarem del nou reglament de seguretat general de productes que entrarà en aplicació el desembre d'enguany. La idea d'aquesta presentació és donar-vos unes primeres visions de quin és el marc legislatiu europeu en seguretat de productes, per què el canvi de directiva a reglament, parlar del reglament en concret de seguretat general de productes i, finalment, la proposta de directiva de responsabilitat de productes defectuosos que tindrà relació amb aquest reglament en el futur. Quin és el marc legislatiu europeu amb seguretat de productes? Perquè aquells que no ho conegueu, d'alguna manera sapigueu com funciona la legislació europea en tema de seguretat de productes. Podríem dir que és com una mena de piràmide on en el punt més alt hi ha la decisió 768 de l'any 2008, en la qual s'estableix el marc general de comercialització, el que en diuen el nou marc legislatiu, que és on s'estableixen les regles que haurà de complir la legislació europea en temes de seguretat de productes. Posteriorment, a l'any 2019, s'aprova el reglament 2019/1020, que fa referència a vigilància de mercat i conformitat de productes. En aquest reglament s'estableixen les diferents legislacions que apliquen els productes, una de les quals és l'actual Directiva de Seguretat General de Productes i, posteriorment, s'aprova en el Parlament Europeu el reglament 2023/988 de Seguretat General de Productes. I sota d'aquest reglament hi ha les directives i reglaments específics per productes o àmbits, com podria ser la directiva de compatibilitat electromagnètica, la directiva de baixa tensió. Totes aquestes són relacionades amb tot el marc, però estan en la banda de sota. La decisió 768. Què és el que estableix aquesta decisió i què és rellevant que les empreses coneguin? Primer, que els productes que s'introdueixen al mercat hauran de complir tota la legislació aplicable. Que els agents econòmics, tot el que després veurem en les definicions es considera agent econòmic, són responsables de la conformitat dels productes que comercialitzen amb respecte de la legislació aplicable i que tenen una responsabilitat jurídica respecte de la informació que donen dels productes que comercialitzen. Aquí un tema rellevant és que quan es parla d'introducció al mercat comunitari ens referim o es refereix la legislació a cada unitat de producte que s'introdueix al mercat. És a dir, m'explico. Si jo desenvolupo un producte i fabrico complint la legislació d'avui, però una part la venc demà, però deixo un estoc en el meu magatzem i fins d'aquí 3 anys aquell estoc no l'acabo de vendre, la legislació que aplica és la d'aquí 3 anys. És a dir, això recomano a les empreses que quan hi hagin canvis legislatius controlin els seus estocs
i d'alguna manera se'ls intentin treure de sobre, perquè si no, els productes que introdueixin al mercat ho hauran de fer amb la legislació del moment que facin la introducció, no en el moment que ho van fabricar. Això és un punt rellevant. La legislació europea parla de requisits essencials, és a dir, defineix el que es vol aconseguir en quant a temes de seguretat de productes. No defineix ni descriu com s'ha de solucionar. És a dir, és una legislació que no limita la innovació, perquè la legislació s'estableix que quan hi ha innovacions en tecnologies, innovacions en materials, si aquestes noves tecnologies o nous materials compleixen amb els requisits essencials, no hi ha cap problema de que els productes es puguin introduir en el mercat. Sovint, en alguna d'aquestes legislacions, el que es defineix és que hi ha d'haver una declaració. En la decisió de l'any 2008 es parlava de declaració CE de conformitat. Posteriorment, això es denomina declaració UE de conformitat, que és un document amb el qual el fabricant o l'importador declara que el producte compleix amb la legislació d'harmonització corresponent. El reglament del 2019. Aquest reglament que va vinculat a vigilància de mercat i conformitat de productes, es defineixen quines normes i procediments han de complir els operadors econòmics dels productes subjectes a legislació d'harmonització. I això el que fa és que defineix. En aquest reglament es descriuen les 70 directives i reglaments que poden aplicar als diferents productes. És a dir, no totes les 70 directives apliquen a un producte, però algunes d'aquestes sí que aplicaran aquest producte, els nostres productes, i haurem de saber quines són d'aplicació i quins requisits essencials estarem obligats a complir dels nostres productes. Perquè tingueu una dada de que el que representa, aquí us poso una estadística de vigilància de mercat de productes que s'han analitzat per part de les autoritats de vigilància de mercat de l'Estat espanyol, i el 2002, que és l'últim que hi ha dades disponibles, dels productes que es van recollir de tendes, de fabricants, de distribuïdors, es van analitzar uns quants i a nivell documental el 92% incomplien algun dels elements de la legislació. I en les dues, la tercera i quarta columna, teniu aquells productes que es van assajar per veure si complien amb els requisits essencials i amb temes, per exemple, de baixa tensió, doncs més d'un 80% dels productes no complien, amb tema de compatibilitat electromagnètica, quasi un 40%, amb la qual cosa, com veieu, doncs la taxa d'incompliment en alguns àmbits és bastant gran dels productes que es van analitzar. Segon tema, de directiva a reglament. Per què la Unió Europea defineix el que abans era una directiva, ho traspassa a reglament? Això està succeint amb la majoria de directives tècniques que fins ara eren directives. La Unió Europea ja no fa directives, sinó que fa reglament. El motiu principal és que amb un reglament les normes són més clares, són les mateixes per tots els països de la Unió Europea. La diferència entre un reglament i una directiva és que la directiva ha de ser transposada a la legislació de cada país i el que ha succeït històricament és que cada país, al transposar les directives, doncs d'alguna manera es comprava cap a casa i això feia que amb una mateixa directiva en diferents països tingués matisos que els fabricants o importadors doncs, suposava problemàtiques. En establir-se un reglament, tots els països de la Unió Europea tenen la mateixa normativa, tenen els mateixos requisits i és en el mateix moment, amb la qual cosa hi ha un mercat unitari més comú. La diferència entre una directiva i un reglament, veiem en el cas de la Directiva de Seguretat General, va ser aprovada el 2001, va entrar, hi havia la data límit el 2004, però si un país, per lo que fos, trigava més a transposar la legislació, en aquell país aquesta directiva no era obligatòria. Però sí que, si nosaltres érem exportadors, suposem el cas, Espanya no hagués transposat aquesta directiva en termini
i exportéssim a França, sí que nosaltres hauríem de complir el nostre producte en el mercat francès. En canvi, en el reglament, tots els països a la vegada han de complir la mateixa normativa. I ara entrem en el que seria el reglament de seguretat general de productes. Unes definicions a tenir en compte, que són rellevants. Què és el que es considera producte? És qualsevol objecte, interconnectat o no, subministrat o posat a disposició a títol onerós o gratuït. Compte amb això, és a dir, nosaltres donem mostres d'un producte, també hem de complir amb aquest reglament i tota la legislació d'harmonització. Si és en el context d'un servei, el producte que nosaltres donem en un servei també està inclòs dintre de la normativa i que vagi destinat als consumidors, que també concepte rellevant, en condicions raonablement previsibles ho pugui utilitzar. És a dir, nosaltres, per exemple, podem desenvolupar i fabricar i comercialitzar una impressora 3D que es considera una màquina. En principi, l'àmbit seria industrial. No li aplicaria segons quina normativa. Però, com que és previsible que aquella impressora 3D pugui utilitzar-la un consumidor, hauríem de tenir en compte de complir la legislació de seguretat de productes. Concepte de producte segur. La definició que estableix el reglament és tot producte que en condicions d'utilització normals o raonablement previsibles, compte amb això, que això és un tema que haurem d'analitzar els que siguin fabricants de productes, i inclosa la durada real d'utilització. És a dir, haurem de tenir en compte els riscos que pugui produir un producte durant tot el seu cicle de vida. I què és un producte perillós? És tot producte que no sigui segur. Clar, això és una mica una definició complicada perquè establir què és un producte segur i un producte perillós és aquell que no és segur, doncs aquí és on està, diguéssim, la dificultat a l'hora d'entendre doncs, quan el nostre producte pot ser perillós. Introducció al mercat. El concepte a tenir en compte amb tot el que aplica a documentació és la primera comercialització en el mercat de la Unió. Si nosaltres som un fabricant i venem a un distribuïdor, la venda de fabricant a distribuïdor és la introducció al mercat. Si som un importador, serà el moment de l'importador que passi a un distribuïdor, doncs aleshores serà el moment que es faci la introducció al mercat. El pas d'un distribuïdor a client final, això es considera comercialització. També és introducció al mercat el fet que jo com a fabricant vengui a client final. I consumidor és tota persona física que actuï amb fins aliens a la seva pròpia activitat comercial, negoci, ofici o professió. Tot aquell producte que sigui per un professional, en principi no es considera que li aplica a aquest reglament. Tanmateix, si el professional compra alguna cosa a títol de consumidor, aleshores sí que li afecta. Fabricant, el que ja es coneix, però a més, a nivell de legislació, es considera fabricant qui mani dissenyar o fabricar un producte i el comercialitzi amb el nom o la marca. O bé, un importador que compri un producte de fora i li posi la seva marca, també serà considerat fabricant en respecte de la legislació europea. I l'importador és aquell que porti un producte de fora de la Unió Europea. No és intraeuropeu, es considera distribuïdor. Només és importador si nosaltres comprem algun producte i el portem a la Unió Europea de països de fora de la Unió Europea. I els mercats en línia són plataformes tipus Amazon. La legislació d'harmonització es defineix aquella legislació que està descrita en el reglament del 2019 i són aquelles 70 directives i reglaments que us he dit abans. Aquí es trobareu la descripció, doncs, la directiva de compatibilitat, la de baixa tensió, la de radioemissions. Aquí trobareu les 70 directives que heu de considerar. Concepte rellevant que introdueix el reglament. Els productes han de ser segurs segons la definició de salut de la OMS.
I això què vol dir? L'OMS defineix que és salut com estat de benestar físic, mental i social complet i no només com l'absència de, malalties o de malalties. Aquí el gran problema que es planteja és el benestar mental i social. És a dir, fins ara estàvem acostumats a que els nostres productes podien tenir pues efectes en la salut de les persones, efectes per danys, però ara introdueixen el concepte de mental i social. I això és on realment jo trobo que hi haurà la complexitat a l'hora de determinats productes, pues saber quin pot ser l'efecte mental o social. Un efecte mental, per exemple, que ja s'està parlant i en el reglament s'introdueix, és en tema de software de productes que pugui generar en els nens pues una d'alguna manera un estrès per voler estar sempre connectats. Això, segons el nou reglament, pues això serà considerat com una manca de benestar mental. Àmbit d'aplicació. Aplica tots els productes en els que hi hagi una legislació específica. Què vol dir això? Que si nosaltres tenim una legislació d'harmonització, per exemple, la directiva de baixa tensió, tot el que fa referència a la directiva de baixa tensió, nosaltres no haurem de considerar el reglament. En canvi, tots aquells aspectes que no estiguin inclosos en cap de les 70 directives i reglaments del reglament del 2019, sí que ho haurem de considerar. Exemple perquè ho entengueu. Avui en dia no hi ha una legislació d'harmonització vinculada a temes de ciberresiliència dels productes. Però nosaltres, per aquest reglament, sí que estem obligats a tenir en compte la ciberseguretat. Com que no hi ha una legislació d'harmonització, nosaltres hem d'aplicar el Reglament General de Seguretat de Productes si el nostre producte podria tenir riscos en temes de ciberseguretat. Quins productes queden exclosos d'aquest reglament? Medicaments, aliments, pinsos, plantes i animals vius, subproductes animals, productes fitosanitaris, equips que els consumidors es munten pel seu compte, i les aeronaus segons el reglament i les antiguitats. Aquests són els que queden exclosos, per tant, tota la resta de productes poden estar vinculats a compliment del Reglament de Seguretat General de Productes. Quin és el requisit de seguretat que ens obliga? És molt breu, però a la vegada molt complex. És a dir, els operadors econòmics només comercialitzaran o introduiran al mercat productes que siguin segurs. I aquí hem d'anar a la definició que abans he explicat de lo que és producte segur. Amb això, clar, el marge d'interpretació és molt ampli i cada fabricant, a l'hora de dissenyar un producte, haurà de definir què és un producte segur. Com farà l'autoritat de vigilància de mercat per avaluar la seguretat del producte? I això és el que nosaltres, com a dissenyadors i fabricants d'un producte o importadors, haurem de tenir en compte que el nostre producte ha de complir. Lo primer, característiques del producte, és a dir, l'avaluació que nosaltres fem dels riscos que pot suposar el nostre producte anirà vinculat a temes de disseny, de característiques tècniques, de composició, en l'envàs, amb les instruccions de muntatge, amb les instruccions d'instal·lació, amb les instruccions d'ús, amb el manteniment. Quin efecte pot tenir el nostre producte amb altres productes? Quin efecte poden tenir altres productes amb els nostres amb el nostre producte? La presentació del producte, això és redundant amb lo d'abans. Les categories de consumidors que ho poden utilitzar. Aquí es fa especial referència amb els infants, la gent gran i les persones amb discapacitat i també s'inclou o s'introdueix les diferències de gènere. És a dir, el nostre producte pot tenir efectes en funció de si l'utilitza una dona o un home. I això ho haurem de tenir en compte a l'hora d'avaluar la seva seguretat. També en l'aparença del producte, i aquí fa referència en productes que sembla que siguin un producte alimentari i no ho són, perquè poden, i aleshores això podria confondre a infants que pues, se'l mengessin. Això s'ha de considerar pues, com és un risc que podria tenir el nostre producte. O algun producte que sembla
que no està dissenyat perquè l'utilitzin els nens, però per la forma que té podria utilitzar-lo un nen. Aleshores, nosaltres això també haurem de valorar i avaluar el risc que pot suposar el nostre producte i posar, si s'escau, les contramesures pertinents. També es parla de ciberseguretat. No hi ha encara normativa harmonitzada, però sí que haurem de tenir en compte ciberseguretat si el nostre producte es connecta a la xarxa. I també s'introdueix, tot i que encara no hi ha un reglament d'intel·ligència artificial, es parla de funcionalitats d'evolució, aprenentatge i predicció, amb la qual cosa no hi ha el reglament d'intel·ligència artificial, però aquí, com aquest reglament serà obligatori a partir de desembre d'enguany, si nosaltres al nostre producte hi ha temes d'intel·ligència artificial, haurem d'assegurar sobre els riscos que pot suposar aquest sistema. Com es dona la presumpció de conformitat? És a dir, que el nostre producte compleix amb el requisit de seguretat. La via més ràpida és que nosaltres complim amb les normes harmonitzades. Què són les normes harmonitzades? Són aquelles normes que han estat publicades en el Diari Oficial de la Unió Europea per les quals es diu que aquelles normes permeten complir amb els requisits essencials de en aquest cas, del Reglament de Seguretat de Productes i també en les diferents directives i reglaments del Reglament de Vigilància de Mercat. D'aquelles 70 directives i reglaments que jo us deia, per cadascuna d'elles es publica anualment quina és la llista de normes harmonitzades que garanteixen la presumpció de conformitat del compliment d'aquella directiva o reglament. Si no hi ha normes harmonitzades, una primera cosa que permet és, si hi ha una legislació nacional que permet complir determinats requisits del Reglament de Seguretat General, nosaltres podrem comercialitzar el nostre producte en el país corresponent d'acord al dret nacional. Obligacions dels operadors econòmics. Cadascun dels operadors econòmics, quines obligacions té? Primer, fabricants. El fabricant haurà de garantir que dissenya i fabrica de conformitat amb el requisit general de seguretat. El segon tema, que és el rellevant. Abans d'introduir al mercat, és a dir, abans de comercialitzar, hem de tenir una anàlisi de riscos del producte i una documentació tècnica mínima. Això com a fabricant ho haurem de tenir per cada un dels productes que comercialitzem i a disposició de les autoritats de vigilància de mercat en el termini que s'estableixi. La documentació és el període que té és 10 anys, és a dir, nosaltres avui introduïm en el mercat un producte, a partir de la data d'avui, durant 10 anys, haurem de mantenir la documentació corresponent a aquell producte. I també haurem de tenir internament procediments que assegurin que fabriquem d'acord al requisit de seguretat general. També hi hauran d'haver instruccions clares amb un llenguatge comprensible per part del consumidor i haurem de veure cada un dels països de la Unió Europea com defineix que ha de ser aquesta documentació o aquestes instruccions de seguretat. Si detectem com a fabricants que un producte que nosaltres hem fabricat i introduït al mercat és perillós, primer, hem d'adoptar mesures correctives, haurem d'informar els consumidors i haurem d'informar a través del portal Safety Business Gateway a les autoritats de vigilància de mercat de que el nostre tenim un producte que és perillós. I aquest portal, nosaltres a partir de desembre hi haurà un àmbit per les empreses, pels fabricants, que hauran d'informar les autoritats i les dades corresponents estaran establertes i llavors nosaltres haurem d'avisar que el nostre producte és perillós i explicar quina és l'actuació que s'ha de portar a terme i quina portarem a terme. També, com a fabricant, haurem de tenir canals públics de comunicació perquè els consumidors puguin presentar reclamacions sobre els nostres productes o denunciar que un dels nostres productes té riscos o suposa un perill. A partir d'aquí, nosaltres haurem d'investigar aquestes reclamacions i la informació dels accidents i tenir un registre intern de reclamacions.
que això les autoritats de mercat ens podrien demanar, podrien fer-nos una auditoria per veure com estem desenvolupant aquest tema. Hem acabat amb fabricants, ara els importadors. Els importadors, abans d'introduir un producte al mercat, hauran d'assegurar que el producte compleix els requisits. En base a què? A demanar al fabricant la documentació corresponent del producte que nosaltres volem importar. Si el producte no és conforme com a importador, detectem que és un producte no conforme, no hauríem d'introduir-lo. Si és perillós i l'hem introduït, a part d'avisar a les autoritats de vigilància de mercat, haurem d'avisar al fabricant de que aquell producte no és segur. Nosaltres, com a importador, la nostra responsabilitat serà avisar les autoritats de vigilància de mercat mitjançant el Safety Business Gateway. També, com a importador, el tema de les instruccions amb les llengües del país on nosaltres volem comercialitzar. Com a importador, també hem d'assegurar amb el tema d'emmagatzematge i transport que el producte no es malmeti o pugui tenir alguna cosa que afecti a la seva conformitat, a la seva seguretat. I finalment, un tema molt rellevant, que aquí és on jo prevec que això costarà més d'obtenir, haurem de demanar al fabricant la documentació tècnica d'anàlisi de riscos i la documentació tècnica corresponent d'aquell producte, la mínima que permeti justificar que el producte compleix. Tenim de termini fins a desembre, a partir de desembre d'enguany, nosaltres com a importadors aquesta documentació, vigilància de mercat ens la podria demanar. Jo sé que molts importadors fins ara el tema d'anàlisi de riscos no el demanaven. Doncs haurem de fer un projecte per demanar dels nostres productes que estem important aquesta documentació. Perquè si no, el problema que podria succeir és que si nosaltres importem un producte que té un accident i resulta que no tenim la documentació que demostri que d'aquell producte s'havia analitzat els riscos, nosaltres tindrem una responsabilitat perquè som els responsables dins de la Unió Europea. Si es detecta que un producte és perillós, informar el fabricant, adoptar mesures correctives, informar els consumidors i informar les autoritats de vigilància de mercat. Com a importador, també hauríem de comprovar que el fabricant tingui canal de comunicació a disposició del públic, fabricant que és de fora de la Unió Europea, un fabricant que hauria de permetre que els consumidors denunciïn que el seu producte té uns riscos o té alguns defectes. Si això veiem que no ho té el fabricant, hauríem de fer-ho nosaltres, perquè aquells consumidors dintre de la Unió Europea pels quals nosaltres hem comercialitzat els productes tinguin una via per poder denunciar. Si nosaltres rebem denúncies, haurem d'investigar-les. La informació que rebem dels accidents l'haurem de trametre als fabricants. Un altre tema. Quan es considera que un és fabricant? Quan un producte que s'introdueix en el mercat europeu li posem el nostre logo, la nostra marca, nosaltres passem a ser considerats fabricant. I si modifiquem un producte, sigui de forma física o digital, aquí concepte rellevant, també passarem a ser fabricant. Compte aleshores amb aquells que desenvolupin aplicacions, que modifiquin certs actuacions d'un producte perquè passaran a ser considerats fabricants amb tota la responsabilitat que dins de la Unió Europea suposa el fet de ser considerat fabricant. És a dir, aquí és un altre dels temes on d'alguna manera les empreses hauran de tenir en compte el que fan, que és el fet de que modifiquin de forma física o de forma digital un producte. Cooperació amb vigilància de mercat i les seves autoritats. Ens podran demanar
Documentació, quan hi hagi una denúncia per part d'un consumidor o nosaltres denunciem, ens podran demanar informació de quin risc té el producte, si hi ha hagut reclamacions o accidents i quines mesures nosaltres estem fent al respecte. A part, ens poden demanar, per tema de traçabilitat, que informem si nosaltres som importadors d'un producte, qui ens ha subministrat un producte, però també si és un component o un programa informàtic que hem integrat. I a la vegada haurem d'informar tot operador econòmic a qui haguem subministrat. És a dir, si nosaltres som fabricant i distribuïm, doncs haurem d'explicar quins són els distribuïdors a qui nosaltres hem vengut el nostre producte. Terminis pels quals ens podran demanar la documentació o informació. Pel que fa referència a documentació, anàlisi de riscos, el període són 10 anys. Per lo que fa referència a qui ens hem comprat productes o components o hem vengut, el període serà de 6 anys. Des de la data de subministrament del producte, és a dir, des del moment que a nosaltres ens ha arribat un determinat producte, haurem de guardar la informació d'aquell proveïdor durant 6 anys i si hem vengut, a qui hem vengut també durant 6 anys. Tot producte a la Unió Europea ha de tenir un responsable. Amb el tema de la venda a distància, si nosaltres venem a distància, haurem de portar aquesta informació. Nom comercial, si el fabricant no està establert el responsable, una informació que permeti identificar el producte, una advertència de seguretat i que sigui fàcilment comprensible. Les obligacions dels operadors, si hi ha accidents, serà informar mitjançant el Safety Business Gateway. És a dir, si nosaltres ens arriba una notificació d'un accident, haurem d'informar les autoritats de vigilància de mercat, informar de quin ha sigut l'accident, quines contramesures estem. Això suposarà que haurem de tenir algú que s'encarregui a la nostra organització d'informar, de recollir si hi ha accidents i informar en el Business Gateway. El mateix, importadors i distribuïdors. Si som importador o distribuïdor i ens arriba la notícia que hi ha un accident, haurem d'informar el fabricant i també haurem d'informar a les autoritats de vigilància de mercat. Els mercats en línia, tipus Amazon, per nosaltres poder comercialitzar via aquest mercat en línia, ens demanaran la documentació com si féssim una venda en línia, però a més, a part tindrem que donar-los una autocertificació de que el nostre producte és segur. Això és una novetat respecte a el que fins ara es demanava. És a dir, el mercat en línia ens demanarà que nosaltres donem una declaració de que el nostre producte és segur. Això és una feina que haurem de fer pels nostres productes si comercialitzem via un portal. Vigilància de mercat, sistema d'alerta ràpida, el Safety Gate, que és? És el portal amb el qual avui en dia es poden trobar aquells productes que han sigut retirats del mercat o tenen un avís pels consumidors d'una incidència de seguretat de producte. A partir de desembre, els operadors econòmics, fabricants, importadors, distribuïdors, tindran un apartat on hauran de comunicar quan hi hagi un accident o quan un producte consideren que és perillós o s'ha de prendre alguna mesura. També hi haurà una part en la qual el públic, avui en dia, hi ha una part en què es pot consultar quins productes s'han retirat del mercat o han tingut una incidència, però a part es crea un nou àmbit en el qual els consumidors podran informar de que hi ha productes que hi ha riscos de seguretat i salut. Tindran un espai específic i un consumidor que es trobi que ha comprat alguna cosa que és insegur podrà denunciar-ho via aquest portal. Això ho hem de tenir en compte perquè fins ara això no existia
i des de qualsevol país de la Unió Europea podran denunciar que el nostre producte és insegur, amb el que es farà una inspecció, i si realment es detecta que el nostre producte no és segur, doncs això es publicarà. Veieu? Això són exemples que he tret d'aquest portal, és un portal públic, de coses que s'han trobat i s'han retirat del mercat. Un martell, en aquest cas des d'Alemanya, que no complia, doncs, el reglament REACH. Des de Bèlgica, unes mascaretes que no complien el tema de protecció, un equipament de protecció personal. Des de Bulgària, una cadira que no complia amb l'actual directiva de Seguretat General de Productes. A Suècia, un tema de substàncies restringides que tampoc unes gafes amb un LED tampoc complien. Estònia retira unes llum LEDs perquè tenen problemes amb compatibilitat electromagnètica. Txèquia, unes llums perquè no complien la directiva de baixa tensió, en aquest cas relativa a un xoc elèctric. Unes sabates, una joguina, amb la qual el problema era que els nanos es podien empassar alguna de les peces que tenen aquestes sabates i es retira perquè no compleix amb la directiva de seguretat general. Una carmanyola elèctrica perquè té un problema que pot suposar, doncs, un xoc elèctric per la persona quan la vol desconnectar. Les sabates des d'Hongria, aquesta carmanyola des d'Alemanya. A Àustria, una bossa que calefactava, doncs, tenia problema de que s'incendiava. Finlàndia, un dispositiu que no complia un tema de xoc elèctric perquè hi havia cablejat que estava lliure i podia suposar que la persona, quan ho tocava, es podia electrocutar. A Itàlia, en aquest cas, és un lladre, bueno, un adaptador de viatge, que també tenia problemes amb tema de seguretat general de productes. Islàndia, un casc, que en aquest cas el reglament d'equips de protecció individual. Malta, un cas d'ofegament. Irlanda, en aquest cas, és un laptop d'Apple que tenia problemes de que s'incendiava. Croàcia, un altre dispositiu. Xipre, és a dir, aquí el que us vull ensenyar és que des de tots els països es treuen productes del mercat. Això, aquesta captura de pantalla és d'aquest de matí. Cada setmana, el divendres de cada setmana, el Safety Gate publica tots aquells productes que durant la setmana s'han retirat del mercat o tenen un avís de retirada del mercat o d'alguna incidència. Això, hi ha un Excel que es pot exportar o mitjançant XML. Això quin interès té? Aquells importadors o distribuïdors, doncs, que tenen una responsabilitat sobre els productes que comercialitzen, doncs haurien de revisar que algun dels productes que ells estan important o distribuint no tingui un avís de seguretat. Aquest dematí la llista era de 93 productes. Doncs això és públic, podeu descarregar-vos, però és un tema interessant per la nostra responsabilitat si importem o distribuïm, però també pels fabricants. Aquí és una eina de vigilància estratègica per saber quins són els problemes que té la nostra competència. En quant a aspecte, dret a informació i solució, recuperació de productes, si nosaltres detectem que el nostre producte té un problema, haurem de fer un avís de recuperació. Si tenim les dades de tots els consumidors als quals hem vengut, doncs fem un avís i els hi diem que aquell producte o bé l'han de retornar o nosaltres hem de prendre una sèrie d'actuacions. Si nosaltres no podem contactar amb tots els consumidors, aleshores haurem de fer una comunicació. Haurem d'establir algun sistema de dades de contacte relacionats amb la seguretat, tant per als consumidors com per si nosaltres tenim distribuïdors, els distribuïdors perquè puguin informar a aquells a qui han vengut. A l'avís de recuperació o l'advertiment de seguretat ha de ser clar, visible en tots els canals que posem que nosaltres tinguem. Si tenim una pàgina web, si tenim xarxes socials, si tenim punts de venda, doncs nosaltres haurem d'informar els consumidors que hi ha o un avís de recuperació o un advertiment de seguretat.
Si hi ha un tema de recuperació, s'ha de fer un avís, un document d'avís de recuperació, en el qual en aquest document s'ha de posar recuperació de productes per motius de seguretat. S'ha de descriure clarament el producte, imatge, nom i marca, si s'escau, els codis d'identificació o els lots que s'han de retirar del mercat. Si ho sabem, quan, on i per qui s'ha vengut, si això ho sabem, quedaria també en aquest document. El perill que allò suposa, què han de fer els consumidors, quines solucions nosaltres donem al consumidor, un número de telèfon gratuït o un servei interactiu en línia i la petició de compartir la informació. A part, nosaltres, els consumidors, els hi hem d'oferir tres... Hi ha tres opcions que es poden oferir, de les quals dues són obligatòries. O bé reparació, o bé substitució, o bé reemborsament. Nosaltres els hi hem de donar com a mínim dues d'aquestes. Tema de sancions. Fins al 13 de desembre, els diferents estats poden establir quines sancions aplicarà per incompliment d'aquest reglament. A data d'avui encara no s'està treballant. Com a màxim, a 13 de desembre sabrem quins costos ens suposarà com a empresa un incompliment d'algun dels elements d'aquesta regulació. La disposició transitòria diu que tot producte que s'introdueixi en el mercat de la UE abans del 13 de desembre podrà complir amb la Directiva de Seguretat General. A partir del 13 de desembre, qualsevol producte introduït al mercat no comercialitzat haurà de complir amb el reglament. La data de 13 de desembre. I ara, la proposta de directiva de responsabilitat per productes defectuosos. Dijous de la setmana passada, els comitès de Mercat Interior i d'Afers Jurídics van aprovar la proposta de nova directiva de responsabilitat per productes defectuosos. Aquesta nova directiva es preveu que l'11 de març s'aprovi en Parlament Europeu, de tal manera que es publiqui abans de que el Parlament Europeu es dissolgui per les eleccions. Aquests propers mesos el Parlament votarà moltes directives i reglaments que tindran afectació en temes industrials per, d'alguna manera, bueno, com que hi ha eleccions, doncs, posar que han treballat. Aleshores, en aquesta proposta directiva, quines coses rellevants que heu de tenir en compte? El concepte de defectuositat són els mateixos elements que us parlava quan en l'article 6 del Reglament de Seguretat General de Productes, quan parlàvem d'avaluació del producte. És a dir, els mateixos conceptes de l'article 6 del Reglament de Seguretat General és el que aquesta directiva considera com a potencials defectes d'un producte. Quines coses rellevants per mi té aquesta proposta de directiva de responsabilitat? Que també considera productes, recordeu que la definició de producte del reglament era producte físic. En canvi, la directiva parla que serà considerat producte un programa informàtic integrat, instal·lat en cloud o en software as a service. Compte amb això. És una modificació substancial del que fins ara hi havia. Un arxiu de fabricació digital, és a dir, un arxiu en el qual es vagi una impressora 3D o un sistema de fabricació additiva per fabricar un producte, aquest arxiu també es considerarà producte. Llavors, si nosaltres enviem, per exemple, un recanvi, un arxiu per fer un recanvi, i aquest arxiu no és bo i el recanvi que genera és defectuós, l'arxiu pel qual s'ha fabricat es considerarà un producte i estarà vinculat a la responsabilitat per producte defectuós. Tots aquells serveis digitals que puguin afectar o controlar productes també es consideraran producte i seran responsables si són defectuosos. I les matèries primeres com aigua, gas i electricitat, cosa que fins ara no succeïa.
Conceptes també a tenir en compte. Responsabilitat solidària de fabricant de producte final i fabricant de components. Entès component, tant component físic com component digital. Pels distribuïdors, si no identifiquen amb rapidesa un operador econòmic, seran responsables si hi ha un producte defectuós. És a dir, un distribuïdor que distribueixi alguna cosa, no sap a qui li ha comprat o no ho té localitzat, serà responsable si no ho identifica, perquè la Unió Europea sempre vol que hi hagi un responsable. I si no hi ha un responsable, el distribuïdor serà responsable. Les plataformes en línia també seran responsables dels productes que comercialitzin a través d'aquesta plataforma i si no localitzen a l'importador o una persona responsable, també seran considerades responsables. La prescripció de responsabilitat. 10 anys des de la introducció del mercat i, compte amb això, 25 anys en els casos que els símptomes siguin lents. Això està vinculat a temes, per exemple, químics. Un producte que tingui algun element químic que pugui afectar a les persones, però que aquesta afectació sigui lenta, el termini de prescripció seran de 25 anys. I això és tot el que tenia que explicar. D'alguna manera he intentat fer un resum, una mica, entenc que a vegades pot ser una mica complex i una mica llarg, però la meva idea ha sigut que tinguéssiu una visió de tot el que suposa aquest reglament. El reglament té 51 pàgines, vull dir, el que si li estigui interessat, pues té feina per llegir. I ara, Molt bé, Sandra, quan moltes vulguis. gràcies, en Lluís. Una presentació que ha generat, no? Està generant molt debat i amb moltes preguntes en el Q&A. Us recordo que les podeu seguir posant i votant les que us interessin més. I ara, si us sembla, passem la paraula a Helena Antoni Joan. Ella és la líder d'equip de creixement internacional i trade d'acció i ens explicarà alguns ajuts, programes per tot el tema de marketplaces, que crec que va molt lligat, no?, a la presentació d'avui. Quan acabi l'Helena, farem un torn de preguntes tant amb l'Helena com al Jan Lluís. Endavant, Helena. Perfecte, doncs moltes gràcies, Sandra i Joan Lluís, per aquesta presentació tan acurada i molt il·lustrativa. La veritat és que m'ha semblat molt interessant. Bé, el fet de que jo estigui aquí és precisament perquè, tal com ha comentat el Jean Lluís, aquesta normativa té una implicació molt gran en les vendes online a Europa, no? I llavors aquest ha estat el motiu pel qual avui us vingui a presentar el programa International eTrade, que és el programa que tenim acció per impulsar la internacionalització de les empreses a través de canals digitals. Passo a compartir pantalla en un segon. Anem a veure. D'acord, entenc que ho veieu bé, oi? Tot perfecte, Helena, endavant. Vinga, fantàstic. Doncs, bé, primer, algunes xifres sobre e-commerce a Europa, no?, per posar una mica de context. Com podeu veure, doncs, sí que, excepte doncs, en el cas del 2022, que va haver una lleugera baixada, les vendes online estan creixent constantment, any rere any, a nivell europeu. I dintre de tot el que és les vendes online, la major part d'aquestes vendes es concentren en tres mercats principals, que són Regne Unit, França i Alemanya. Tot i que Espanya ocupa un digne quart lloc en aquest pastís, però bàsicament, si parlem de vendes online europees, més del 60% d'aquestes vendes es concentra en aquests tres mercats. Per tant, quan plantegem la nostra estratègia, hauríem de tenir en compte aquestes xifres. També, no?, una altra de les particularitats d'aquest mercat, i que també apuntava el Jean Lluís, no?, és la importància dels marketplaces, no?, o els mercats en línia. Bueno, hi ha una varietat, no?, una àmplia i variada quantitat de mercats en línia disponibles per fer aquestes vendes. De fet, un 59%, ja us dono la xifra exacta, no?, de lo que és la venda online en el mercat europeu es fa a través de marketplaces. I dintre d'aquests, doncs, com us podeu imaginar, una gran part del pastís es fa a través d'Amazon, no?, que és, això suposa un 38% d'aquestes vendes en marketplaces. Però aquesta diapositiva és per mostrar-vos que la vida també va més enllà d'Amazon, no?, i que teniu tota una sèrie de marketplaces segmentats
per diferents sectors que podeu utilitzar en la vostra estratègia de venda a Europa. També, quan ens plantegem el vendre online a Europa, hem de tenir en compte diferents aspectes, no? El primer, el normatiu. Avui hem parlat del Reglament de Seguretat General de Productes, però també hi ha altres normatives que apliquen a la venda online que s'han de tenir en compte, no? Doncs, com la Digital Services Act, la Digital Market Act, evidentment el Reglament de Protecció de Dades, i això pel que faria, pel que fa a la normativa europea. Després també hem de tenir en compte el compliment de les normatives específiques de cada país, no? Per tant, això és un tema que cal mirar amb molta cura i bueno, per això també teniu l'Oficina Tècnica de Barreres a la Internacionalització que us pot donar suport en tots aquests aspectes. Un altre tema que també toca precisament l'Oficina Tècnica i que també és molt important és la fiscalitat, no? Sabeu que des del 2021 hi ha la nova normativa de l'IVA aplicada a l'e-commerce. De fet, prèviament, no? Apuntava la Sandra que faran una sessió sobre aquest tema i és important que la conegueu i la compliu per evitar, doncs, sancions. Altres temes, doncs, les condicions d'entrega i devolució. Cada mercat té les seves preferències, cada consumidor europeu té les seves preferències pel que fa a condicions d'entrega i devolució. Per exemple, a Alemanya prefereixen que l'entrega del producte sigui a través d'un punt, no? D'un punt regional, mentre que altres mercats prefereixen que l'entrega es faci a casa, el mateix per les devolucions. Tot això heu de conèixer i adaptar-vos per poder fer bueno, una estratègia exitosa. També mitjans de pagament, no? A Alemanya tenim el Girocard, a Itàlia tenim el Bancomat, és a dir, cal també conèixer quins són els mitjans de pagament més habituals per adaptar-nos a ells. I, en definitiva, no? Tot això resumeix en l'adaptació dels nostres productes i de la nostra estratègia a la idiosincràsia de cada mercat. Com tenim la situació pel que fa a la venda online a Catalunya, no? Doncs aquí us mostro. Un 37% de les empreses de més de 10 treballadors venen online ara mateix i un 12% de les empreses que exporten, les catalanes, no utilitzen els canals digitals per exportar, no? Si veiem, no, tot el creixement del mercat europeu que es preveu en els propers anys, doncs veiem que encara tenim bueno, un camí per recórrer, un marge de millora. I per això també vam crear el programa Internacionalitze, que és el que ara us presentaré. Quin és l'objectiu que tenim? Doncs impulsar la internacionalització de les empreses catalanes millorant la seva competitivitat en els canals digitals. Com ho fem, això? Doncs a través de quatre eixos, no? El primer seria la sensibilització a través de webinars, que ara us explicaré. La capacitació, fem formacions i capacitacions en metodologies i eines per a la internacionalització digital. Assessorament a través d'experts en negoci digital internacional i implementació. Anem a parlar del primer bloc de la sensibilització i la capacitació. Aquí us mostro, per exemple, la programació d'actes que tenim publicada a data d'avui, tot i que n'anem fent més, però, per exemple, el 12 de març parlarem del màrqueting B2B per internacionalitzar-vos. Parlarem de com exportar a Europa amb Amazon, parlarem de com la intel·ligència artificial pot ajudar-nos a millorar, no?, la nostra expansió internacional i farem, per exemple, un curs al setembre de màrqueting i comunicació digital internacional, no? Totes aquestes formacions són gratuïtes i disponibles per qualsevol empresa. Pel que fa a l'assessorament, tenim un ajut, que són els cupons International eTrade, pel qual podeu contractar a un expert en negoci digital internacional per a que us ajudi a fer la vostra estratègia, no? En què consisteix? Doncs primer es fa una anàlisi de quina és la vostra presència actual als canals digitals. A partir d'aquesta anàlisi es construeix, no?, aquesta estratègia, doncs a quins mercats, a quins públics objectiu, quina serà la vostra proposta de valor, quins seran els canals digitals a través dels quals entrareu en els mercats objectiu i en quines fases del cicle de venda us centrareu. I a través d'aquesta a partir d'aquesta estratègia fareu un pla d'accions molt concret per determinar, doncs, quines són les accions que heu de fer per entrar en aquest mercat. És un ajut de fins a 6.000 euros i sortirà al maig 2024.
Implementació. Tenim dos tipologies de serveis, no? La primera seria els serveis d'oficines exteriors d'acció. Sabeu que tenim una xarxa de 40 oficines i us podem donar suport en la posada en marxa dels vostres plans d'internacionalització, sigui doncs, per validar la vostra estratègia en els mercats que vosaltres hagueu decidit, o sigui per ajudar-vos a cercar els proveïdors que necessiteu, no? De logística, de màrqueting, legal, etc. Tenim també serveis específics per a mercats determinats, no? Un d'ells seria el dels Estats Units. Tenim un servei per ajudar-vos en el vostre accés al mercat online americà, sigui a través d'Amazon, sigui via e-commerce propi o altres marketplaces més de nínxol, per tal d'ajudar-vos a, doncs això, definir una mica quin és el vostre business case, determinar com hauríeu de fer aquesta venda, a través de quines categories, quins preus, etc. No? A prendre les decisions correctes abans d'entrar. També treballem al mercat xinès. Us ajudem a fer una avaluació de com viable és la vostra entrada al mercat xinès. Com sabeu, és molt llunyà, molt diferent i també molt costós a través del canal cross-border e-commerce, del canal transfronterer. I per últim, també volia mencionar-vos que tenim una línia de subvencions per a que pugueu realitzar activitats de promoció internacional. Aquesta línia el que fa és cobrir el 50% de les vostres despeses en promoció internacional fins a un màxim de 15.000 euros. Quin tipus de despeses podem finançar? Doncs les despeses en canals digitals, doncs, per exemple, adaptació del vostre web a mercats internacionals, a creació de continguts, accions de màrqueting digital, per exemple, l'accés, la subscripció a marketplaces doncs, com Amazon o Alibaba o altres marketplaces sectorials, per exemple, i també la part de canals físics, com seria la participació en fires, l'exposició en fires com a expositor o també com a visitant, o fins i tot també la certificació de productes per accedir a nous mercats. Aquest ajut sortirà previsiblement al juny 2024 i també doncs, quan ho fem ho publicarem al butlletí i farem sessions per informar amb totes les característiques i tots els requisits per participar. I ja per últim, només us vull mostrar els membres de l'equip. Aquí teniu les dades de contacte per qualsevol dubte que tingueu o qualsevol consulta. I fins aquí la meva part. Crec que m'he ajustat bastant al temps previst, així que estic disponible per les preguntes que tingueu. Moltes gràcies. Bé, doncs moltes gràcies, Helena i Jean-Louis. Ara ja, si us sembla, comencem el torn de preguntes. N'hi ha una trentena. Començarem, doncs, a veure per les més votades. Ens comenta Alexandra Colls, diu, bon dia, amb la certificació CE ens garantim complir tots els reglaments i aprofito també perquè hi ha un parell de preguntes més relacionades amb la CE, una de Robert Cordano, que diu, aquest reglament donarà obligació a aplicar el marcatge CE i una tercera d'Àngeles Sebastián, que diu, el marcatge CE de productes sanitaris ja implica el compliment en aquest reglament? Jan Lluís, quan vulguis. A veure, el marcatge CE, cada un, és a dir, la legislació d'harmonització et diu, per exemple, que has de portar marcatge CE, m'explico. Si un producte va connectat a la xarxa elèctrica, ha de complir amb el reglament de baixa tensió i en els reglaments s'indica que ha de tenir el marcatge CE. El que diu el reglament és que tu has de tenir una anàlisi de riscos i veure quins potencials riscos té el teu producte. Aquests potencials riscos poden estar No. dintre de requisits essencials d'algunes de les legislacions. Si no hi ha cap d'ells en aquesta legislació, és a dir, si jo tinc riscos que no estan ni és de baixa tensió, per exemple, els que us deia de ciberseguretat, hauré d'aplicar el Reglament General de Seguretat. Si no, aplicaré els que correspongui. Si el meu producte ja té marcatge CE perquè ha de complir compatibilitat electromagnètica, baixa tensió, substàncies restringides. Llavors jo li poso el marcatge CE. Però, a més, a tot allò que no estigui en cap de les legislacions em vincula al Reglament de Seguretat General. Ara bé, hi ha una altra cosa. Del Reglament de Seguretat General, el tema d'avisar que el nostre producte és perillós o ha tingut un accident,
Això no està a cap legislació d'harmonització, amb la qual cosa és una de les parts que nosaltres haurem de tenir. El tema de l'avís, els avisos de seguretat també no estan descrits, amb la qual cosa nosaltres haurem de fer els avisos de seguretat seguint el que exposa el reglament de seguretat general. D'acord. Passem ara a la següent pregunta més votada, de Xènia Garín, que diu, afecta només a productes per client final o bé també afecta a productes per la indústria en general? En principi és per consumidor, però com que el que us he explicat abans, amb la directiva de responsabilitat per productes defectuosos, com que el nostre, si nosaltres fem un producte que sigui un component d'un altre producte que vagi a client final, la meva recomanació és tinguem almenys anàlisi de riscos i documentació perquè a mi el que em preocupa és la responsabilitat solidària. Aquí haurem de veure com es transposa la legislació. Aquí el problema serà com es transposa a la legislació de cada país de la Unió Europea, perquè no és reglament, és directiva, amb la qual cada país establirà com es fa aquest tema de la responsabilitat solidària. Amb la qual cosa, tot i que no és obligatori, jo sí que el tema d'anàlisi de riscos el faria sí o sí. Per tenir-ho ja preparat. Sí, recomanació, eh? Després cadascú que faci el que vulgui, però jo ho faria. D'acord. Ens pregunta la Bàrbara Canavese, diu, qui ha de fer aquest anàlisi de riscos? Entitats certificadores locals? Han de No. ser reconegudes o aprovades? És el fabricant, perquè tu, quan, i sobretot a quan tu estàs dissenyant el producte, has de fer una anàlisi de riscos de què preveus, quins riscos tindria el teu producte en base a la teva experiència. Una vegada l'has dissenyat, has de revisar sobre un prototip quins riscos podria tenir. L'anàlisi de riscos, el reglament ho diu, és responsabilitat del fabricant. Montserrat Grandi ens diu, molts dels productes químics que es comercialitzen estan classificats com a perillosos d'acord amb el reglament CLP. Com lliga això amb el fet que s'han de comercialitzar productes segurs i, per tant, no perillosos? Els productes químics els hi aplica la reglamentació corresponent. Ara bé, han de tenir, el reglament els aplicarà amb tot allò que el reglament químic, per exemple, el REACH, no els hi apliqui. El tema d'avisos de seguretat. Em sembla que una de les preguntes deia si pintures que es comercialitzen a consumidor. A les pintures els hi aplica el tema del REACH. Però, com que va a consumidor, qüestions d'avisos de seguretat, d'informació, això sí que els hi vincula el reglament. D'acord. La Laura Carrera ens pregunta, diu, ens podem trobar que fabricants d'Orient, per exemple, no vulguin proporcionar-nos aquesta informació i que ells no es regeixen per aquesta norma. Entenc que pregunta què podem fer en aquest cas, Doncs no? jo no compraria, perquè és que si no, si passa qualsevol cosa, tu ets responsable davant de la Unió Europea. I com que no has demanat l'anàlisi de risc, això ja és opinió meva, però un jutge podria dir, escolti, l'anàlisi de riscos, no l'he demanat i no me l'han donat. Bueno, doncs vostè és un irresponsable. Llavors tindria o sigui, per mi el problema podria ser aquest, perquè tu al final l'Europa et considerarà responsable. Si un no t'ho vol donar, doncs no ho compris. És arriscat, però llavors no Clar. complim la normativa nosaltres, no? Clar, perquè el responsable seràs tu per la Unió Europea, no el fabricant. Perquè la Unió Europea el que vol és algú responsable dintre de la Unió Europea. Està clar. Val. Bueno, Victòria Donat ens pregunta, crec que l'has contestat abans implícitament, no? Que diu, aquesta normativa afectaria els productes químics en general i cosmètics en particular? Aquestes categories ja tenen les seves pròpies normatives, Sí, no? Que és una mica el que has comentat. el que sí que els hi afecta és el tema de les denúncies, perquè en el que les slides que us he posat de diversos productes, podem aquesta no, però aquest dematí, quan m'estava mirant, hi havia productes cosmètics que es retiraven del mercat. Amb la qual cosa sí que hauràs, amb el tema de denúncia, com a fabricant, sí que tu, si tens una notificació d'un accident, sí que hauràs de posar-ho al Safety Business Gateway. D'acord. La Montserrat també ens pregunta, diu, en el cas que no hi hagi factura, és a dir, que sigui preu zero, enviament de mostres o similars, diu, es considera comercialització i se li aplica aquesta Sí, normativa? perquè la normativa, com he llegit abans, un a títol onerós o gratuït. D'acord. O sigui, en aquest cas aplicaria també les mostres, és un Aplica tema igual. important. I aquí Molt també bé. voldria incidir
amb la qüestió del mínim producte viable, que és un concepte d'startups i emprenedors. Un mínim producte viable a la Unió Europea ha de complir la normativa, és a dir, no val, llenço per testejar, no val. És a dir, tu ets responsable si portes un producte que li dius mínim producte viable al mercat per testejar, ha de complir la normativa. D'acord, llavors els Galian ens pregunta, diu, si la introducció del producte en el mercat europeu no el fa el productor, la fa un distribuïdor, en qui recau la responsabilitat sobre el compliment de la normativa? Que ho has comentat una mica abans. És que aleshores no és un distribuïdor. Si és de fora de la Unió Europea, el que està és el distribuïdor no és un distribuïdor, és un importador. D'acord. Clàudia Navarro ens pregunta, diu, com afectaria la normativa per cosmètics? Canvia alguna cosa respecte a la normativa existent? Veig que hi ha algunes consideracions. Perdoneu, que s'ha entrat una pregunta. Veig que hi ha algunes consideracions que potser entren en conflicte com informar de perills. Es faria per la Safety Business Gateway o per l'Agència Espanyola del Medicament? O les dues Les coses. dues, les dues. Sí. El reglament obliga per la part europea i l'Agència Espanyola del Medicament per la part corresponent. Maite Penella es pregunta, diu, amb quins criteris es fa la vigilància del mercat? Això, els criteris de vigilància, els productes s'avaluen respecte de la llista que de l'article 6 i com es fa la vigilància de mercat, això cada autoritat fa, per exemple, l'Agència Catalana de Consum té uns criteris, però uns criteris que d'alguna manera han de ser comuns amb la resta d'agències de vigilància. Això està en el reglament del 2019/2020. Allí explica quins criteris té vigilància de mercat. Sí, que Rosa Cirera ens pregunta quines entitats són les responsables de vigilància del mercat, que les pregunta una mica més avall. A Catalunya és l'Agència Catalana de Consum, a nivell d'Espanyol és el Ministeri de Consum, i cada autonomia a Espanya té la seva agència corresponent i a nivell europeu cada país estableix les seves agències. Abans Galena ens pregunta, diu, en cas de retirada del mercat d'un producte, no hauria de ser el fabricant que ho comuniqués a tots els distribuïdors? Diu, no em puc imaginar que un distribuïdor hagi de verificar diàriament tots els productes que comercialitza si han rebut sanció de retirada per part de la Unió Europea. Hauria de fer-ho, però com que a vegades és que aquí el problema és amb temes de responsabilitat. Com us he dit abans, amb la directiva de responsabilitat per productes defectuosos, el distribuïdor serà responsable d'informar del fabricant, a qui li ha comprat. Si aquest fabricant no ens està informant de que un producte s'ha de retirar, nosaltres el continuem comercialitzant i com que la informació és pública, aquí podríem entrar. Escolti, vostè com a distribuïdor hauria de saber que això no ho pot vendre. És a dir, aquí és un tema que en funció del jutge, un jutge podria dir, escolti, això està a internet, vostè té l'obligació de saber que això no ho pot vendre. No l'han format el fabricant. El portal és públic, amb la qual cosa, a veure, a l'Excel està. És a dir, en el portal tens un Excel o un XML. Es pot fer una API que cada divendres vagis a buscar l'XML, com que et surt la marca de producte que es retira, doncs que et sortís un avís escolta, aquestes marques hi ha algun producte que demanen retirada i vas a mirar-ho. Per mi no és justificació. És organitzar, bueno, organitzar una mica el procediment, no? Digitalitzar-ho, digitalitzar-ho. Molt bé. La Susana Sabaté ens diu, amb el nou reglament, diu, es preveuen canvis en els controls per a duaners, com per exemple el SOIBRE? Podrien haver-hi canvis. No Hem d'estar està. pendents. Podria haver-hi. Vale, aquí ara ve la pregunta que comentaves abans de la pintura. Diu, es considera que producte químic destinat a consumidor, pintura, adhesiu, etc., que compleix amb el REACH, però no amb cap de les 70 directives d'harmonització referides a la presumpció de conformitat. Quines serien les seves obligacions vers aquesta normativa? Complir amb els requisits documentals, Safety Gateway i la resta de requisits que no es compleixen al REACH? Sí, és així. És a dir, tot allò que el REACH no defineix, però està en el Reglament de Seguretat General, ho has de complir. En Jordi Baix ens pregunta, diu, un dubte, diu, si importem taules,
Ara mateix la normativa EN 12521 no és d'obligat compliment. A partir d'ara passarà a ser d'obligat compliment i es requerirà a les aduanes. Si la normativa no està explicada, aquí haurem de veure quines normes harmonitzades es publiquen vinculades a aquest reglament en el Diari Oficial de la Unió Europea. Si no, en principi, no estàs... Ara bé, si hi ha qualsevol problema i tu has de... si en els riscos que tu com a com a importador, si és un tema d'importació, el fabricant ha de definir uns riscos. O tu com a importador hauries de saber quins potencials riscos té aquest producte. Si tu consideres que aquest producte, per seguretat, ha de complir amb aquesta norma, tu hauries d'assegurar que compleix la norma. Marisa Rodríguez diu, los productos sanitarios están excluidos, vale, pero los fertilizantes, ya hay normativa nacional y europea que lo regula. ¿Deben cumplir también este reglamento? En allò que la normativa específica de fertilitzant no inclou i es descriu en el reglament. Llavors, els Galeans ens pregunta, diu, el distribuïdor cal que comuniqui al productor l'entrada del producte en el mercat europeu? És que no és distribuïdor, és importador. És importador, és el que comentàvem abans. Correcte. Val, diu, l'article, també l'Àngels Nena diu, article 19, diu, entenem per informació en la venda a distància, incloure en el propi web, si es fa venda online, un document de seguretat a l'abast del consumidor, com ara es fa actualment amb l'avís legal o la política de cookies o les condicions generals de contractació. És correcte? De cada producte hauríem de tenir un certificat conforme al fabricant o l'importador declara que aquell producte és segur, perquè és una declaració de responsabilitat. Valorada també en relació a productes afectats o no. Diu, aquest reglament afectaria els productes sanitaris. Els productes sanitaris tenen el seu propi reglament. Seria el mateix que em El comentava mateix, en abans. tot allò que no estigui en el reglament de producte sanitari i estigui descrit en aquest reglament, els hi aplicaria. No, perdó, sanitaris estan exclosos. Els sanitaris sí, ja tenen la seva normativa específica, no? Exacte, el sanitari era dels que teníem exclòs, espera un moment. Val. Medicaments d'ús humà no aplicarà. D'acord. Diu Esther Juncà, diu, com s'han de comunicar al consumidor els riscos que comporta un producte, a l'etiqueta, a les instruccions de muntatge, o hi ha algun document concret per fer-ho? Si hi ha riscos, evidentment a les instruccions o amb una altra documentació que tu incorporis. També el que et permet el reglament és tu posar un codi QR en el producte que vagi vinculat a la pàgina web de l'empresa o dintre de la pàgina web de l'empresa un espai on hi hagi un document amb tot allò, els temes de seguretat que es considerin. Àngels Galena ens pregunta, diu, podria indicar amb més detall on podem trobar la normativa europea indicada a l'article 7? Quins aspectes en concret regula aquesta normativa? Suposo que es refereix a l'article 7, diria, és el tema de les normes harmonitzades. Clar, les normes harmonitzades, això, en el cas del reglament, aquest reglament encara no hi ha normes harmonitzades, sí que hi ha per la Directiva de Seguretat General, hi ha una llista de normes harmonitzades que apliquen, i per cada un dels directives i reglaments que s'expliciten en el reglament de vigilància de mercat, hi ha una El Diari Oficial de la Unió Europea anualment es publica la llista de normes que apliquen. Clar, cada una de les, és a dir, a la pàgina web de la Comissió Europea hi ha una pàgina de cada una de les directives i reglaments. I en aquesta pàgina s'explicita, hi ha un enllaç cap al Diari Oficial amb quines són les normes harmonitzades que apliquen aquella directiva o reglament. D'acord. Diu, totes les mostres de producte que enviem haurien d'estar certificades normativa EN, encara que no sigui per ús comercial? A veure, només les mostres que vagin a consumidor final. Crec que això és un dels dubtes que he vist que s'ha generat més. Sempre que sigui, per tenir una altra pregunta també, diu, afecta B2B o B2C? Entenem que aquest nou reglament afecta al consumidor final Sí, exclusivament. És B2C, correcte, oi? però el que deia abans, com que hi ha la directiva de productes defectuosos, que també inclou el concepte de responsabilitat solidària per components,
Clar, aquí està, parlem de B2B, amb la qual no afecta, però ho hauríem de tenir en compte. D'acord. Aquí ens pregunta Antoni, diu, un portal e-commerce similar a Amazon hauria de complir aquestes directrius i reglament si Sí. és a la Unió Europea, no? Si ven a Diu. la Unió Europea, clar. Entesos. Diu, si la Judit Sunyer ens pregunta, diu, si tenim certificat A plus d'un producte, diu, som fabricants, ja complim amb tot aquest nou reglament. La certificació la vam fer fa 3 anys i el producte no s'ha modificat. No ho sé, no, s'hauria de veure, perquè el certificat és el que he comentat al llarg de la meva explicació. Tu has de complir la normativa en el moment que estàs comercialitzant. És a dir, tu vas fer un producte, el vas certificar fa 3 anys amb la normativa que era en vigor o d'aplicació fa 3 anys. Pot ser fins i tot que hi hagi normativa que apliqui ara, abans de que aquest nou reglament sigui d'aplicació, i tu el teu producte no l'està complint. És a dir, és un dels temes, un dels errors típics que jo em trobo que hi ha en fabricants. Que no, jo vaig anar a fer un producte, el vaig dissenyar i complia la normativa de l'època. Has de verificar si hi ha canvis de normativa, o a vegades passa que hi ha normatives, per exemple, les normes harmonitzades que explica, que he citat, que tenen cada un de directives i reglaments, periòdicament les normes s'actualitzen i algunes de les normes pues, es deroguen. Què vol dir? Fa 3 anys hi havia una normativa, per exemple, de baixa tensió. A l'assaig que es va fer a P+, es va fer amb la norma del 2009. Resulta que la norma del 2009 està derogada i hi ha una nova norma. El Diari Oficial et diu que la presumpció de conformitat és amb la norma de 2015. Si hi ha qualsevol problema, el meu producte no estarà, no tindrà conformitat. Per què? Perquè jo el vaig assajar amb la norma del 2009 que està derogada, amb la qual hauríem de tornar-lo a assajar per veure si compleix. Això cada els enginyers de desenvolupament hauran de veure si les modificacions de les successives versions de les normes afecten o no afecten. I en els productes de segona mà, ens pregunta la Rosa Cirera. Producte de segona mà, que no toquem res, és una mera comercialització. Producte de segona mà que ve de fora de la Unió Europea, afecta. D'acord. Ens pregunta l'Àngels Galena, diu, en la venda online, si sisplau, podria dir si hem de posar en el lloc web un document de seguretat com ara es fa per la política de privacitat o condicions generals de contractació? Per cada un dels productes haurem d'afegir la declaració que faci el fabricant o l'importador. També ens diu Joan Sansaloni, diu, pot comunicar o avisar de producte insegur o no conforme fabricat o importat d'empreses que no siguin la meva? És el mateix canal? Aquí no, o sigui, cadascú hauria de comunicar els seus. És a dir, no, a veure, pots comunicar-ho, però no en el canal de fabricants. I D'acord. el safety business, un comunica respecte dels seus productes. Si comuniquem respecte d'altres, hem de fer-ho com a consumidor, no com a fabricant. D'acord. Bueno, la Laura Jordana ens pregunta el mateix, eh? Explica la normativa si som fabricants de maquinària que venem a empreses, hem quedat que seria B2C i no B2B. Vull dir, aquesta l'hem contestat abans. Diu, els clients de marca blanca, propietaris de la marca, han de complir amb totes les obligacions descrites a l'article 9, inclòs l'anàlisi de riscos. En aquests casos, la informació de contracte que ha d'aparèixer als embalatges és la del client i no la del fabricant dels productes? Entenc que el que vol dir és, perdona, que és el que fabrica per un altre, un tercer, que és la Clar, marca. torno a repetir perquè és una mica complexa aquesta, és una mica llarga. Diu, els clients de marca blanca, diu, propietaris de la marca, diu, han de complir amb totes les obligacions descrites a l'article 9? És que el client, és a dir, entenc com a client de marca blanca aquell que comercialitza amb la seva pròpia, és a dir, un hacendado, no? Producte hacendado, que no és, no afecta perquè és alimentari, però bueno, per, doncs, Per una idea, en sí. aquest cas, Hacendado és és fabricant. És a dir, la marca és el fabric. Si jo, algú em fabrica una cosa i ho venc sota una marca blanca, és igual. Jo sóc el fabricant.
sigui, el fabricant és la marca blanca, no qui li està fabricant. Hi ha un fabricant, però a nivell de Unió Europea també es considera fabricant la marca blanca, el propietari de la marca blanca. Va, diu, la Lourdes Ayola diu, sembla que estem parlant de riscos de persones, salut, però hi ha alguna norma per productes d'ús veterinari? Perquè estem parlant, aquí ja separem, no? Els productes veterinaris tenen la seva pròpia normativa, però aquí es parla de salut, la normativa europea parla de salut en general i també pot incloure animals. També pot incloure. Però no, en el cas d'aquests... A veure, un moment que miro. O sigui, és que hi ha preguntes que són molt concretes, vull dir, Diu, és un tema complex. les exclusions parla de... no aplicarà a plantes i animals vius. Entesos. D'acord. Queda clar. Diu Àngels Galiana, diu, en cas de vendre productes de diferent natura, en la venda a distància, haurem d'informar de la seguretat de tots els productes? Sí, són diferents línies de negoci, entenc. Cada producte, o sigui, s'haurà d'informar de la seguretat de cada producte haurà de tenir la seva documentació de seguretat individual. Va, el Jordi Arbat ens pregunta també, que ho hem comentat una mica al principi, diu, quins organismes, entitats públics o privats poden fer aquests anàlisis de riscos sobre la documentació tècnica? Per exemple, la ECA, tu... És que l'anàlisi de riscos l'has de fer tu. Després, si vols que algú t'ho certifiqui, és opcional. Però l'anàlisi Val. de riscos és teu. D'acord, i relacionat també amb això, diu, pot l'importador fer l'anàlisi de riscos en cas de que el fabricant del tercer país no el faciliti? Passa que hi ha un tema de Sí. responsabilitat, no? A veure, el pot fer, però conèixer com... Però hi haurà elements que poder no conèixer. Clar, que un importador faci l'anàlisi de riscos sense saber és que al final podrà fer l'anàlisi de riscos, però hi haurà coses que no sabrà ni quins materials s'utilitzen per fabricar, el software que hi ha dintre, quin software és. Clar, jo... Que un importador, pel seu... Ell faci... A veure, en productes no gaire complexes, podria fer-lo. Però la normativa diu que la responsabilitat... l'anàlisi de riscos és feina del fabricant. Bueno, a veure, si l'anàlisi de riscos és feina del fabricant i l'importador posa la seva pròpia marca, aleshores sí que pot fer ell l'anàlisi de riscos, tot i tenint en compte que depenent del tipus de producte poder no pot avaluar tots els riscos que té aquell seu producte. Però clar, que dependrà del producte. Val, doncs queden algunes preguntes, crec que la majoria ja s'han anat contestant, les que queden, perquè estem ja fora de temps ja fa bastanta estona, les que queden les contestarem per correu electrònic la propera setmana. Llavors, doncs, ara ja procedim a fer el tancament d'aquesta sessió. Volia agrair doncs, l'assistència a totes les empreses que han estat amb nosaltres durant aquest webinar. També agrair molt especialment al Jaume Riquini per compartir doncs, els seus coneixements amb tots nosaltres i a l'Helena Antoni Joan per explicar-nos aquests programes relacionats amb els canals online. Recordar-vos que alguns ho heu preguntat en el xat, que la propera setmana penjarem el vídeo i les presentacions d'avui en la web d'Acció, a la mateixa apartat que us veu inscriure. Aneu a l'agenda, busqueu la sessió d'avui i estarà penjada durant la propera setmana. També comentar-vos que si us sorgeixen més dubtes, ja sigui sobre aquesta normativa o bé sobre altres barreres internacionals en general, podeu enviar-les al correu electrònic tradedesk@gencat.cat, i allà us contestarem en màxim 48 hores. I finalment, recordar-vos que el dia 22 de març fem una sessió sobre els nous estímuls del govern xinès per promoure la inversió estrangera cap a la Xina. Les empreses que estigueu pensant en fer una implantació, doncs tindrem dos ponents que ens explicaran tots aquests canvis normatius i facilitats
del govern xinès per poder-vos implantar. I també que el dia 4 d'abril a la tarda farem una sessió sobre la nova situació del transport internacional, doncs arran dels últims conflictes geopolítics en el Mar Roig i també doncs, el que sembla no, la sequera que s'està produint al canal de Panamà. Convidarem a dos ponents perquè ens expliquin què s'està fent, sobretot un transitari que ens donin consells per millorar doncs, i optimitzar el transport internacional de les nostres mercaderies. Res més, gràcies a tots per la vostra assistència, gràcies als ponents per compartir doncs, els vostres coneixements amb nosaltres i us esperem en un proper cicle de Superant Barreres. Fins aviat.